Bé, a dintre dels actes de la Festa Major de Sant Joan, com podeu entendre, o sigui, la nit de la Revetlla, la nit de Sant Joan, és el punt per mi més important de la festa, no? I dintre d'aquest context doncs, hi ha tot el que fa referència a les dones d'aigua, llavors el focs i la pirotècnia, no? Vull dir que hi ha, a més amb musical, no? Tinguent en compte que aquest és el desè aniversari, jo penso que sí, que més no, però sí que cada any hem anat incorporant doncs, més elements, donat que cada any homenatgem una font del municipi. No? En aquest cas, doncs, com a mínim, doncs, ja hi ha 10 persones que representen 10 fonts del municipi i alhora, doncs, a més, hi ha molta participació de la gent del poble doncs que contribueix a que la veritat doncs aquest espectacle de música i dansa doncs que es fa en un lloc, jo crec que és molt emblemàtic com és el Pont Lleval. Jo penso que és una de les coses, és per mi un dels actes més importants que es fan dintre la festa, no? L'única pega, sempre diem el mateix, és el lloc, que tota la bellesa i l'encant que té, el que no té és facilitat doncs, de poder acollir tota la gent que ens venen. Llavors ens hem de situar tots a la vora del riu, allà on podem doncs, per veure l'espectacle. Però esclar, sí que ens hem plantejat alguna vegada, donat que de l'èxit que té doncs, aquesta nit, doncs, de canviar el lloc, jo penso que ens equivocaríem, perquè llavors un cop han acabat doncs, l'espectacle de dansa i música, doncs llavors ve tot el tema del fons i la música, no? Que amb un marc com aquest, amb el fons de l'església parroquial, jo penso que bé, no podem fer-ho. O sigui, tot el que té de bo per un aspecte, doncs possiblement tenim aquesta mancança, no? L'espai doncs, per ubicar doncs, cada vegada més afluència de gent que ens visita aquesta nit. No?